Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. Comencem la ruta Móra la Nova. La primera parada és Arnes per esmorzar al càmping als Ports. Si voleu visitar el poble, no deixeu de visitar el Museu de la Mel. Continuem cap a Vallderoures. Aquest lloc, amb el seu famós castell i el riu que l'abraça, és senzillament màgic. De Vallderoures ens dirigim a Montrollo, Montroig de Tastavins, on el temps sembla aturar-se. La calma i la bellesa rural es envolten mentre passeges pels seus carrers. Després arribem a Morella. Prepareu-vos per unes vistes impressionants i una història viva. Aquesta ciutat emmurallada et deixarà sense paraules. Recordeu explorar el castell i gaudir d'un bon cafè. I per fi arribem a Ares del Maestrat. Aquí és on la natura brilla amb tota la seva esplendor, perfecta per a un bon àpat, per respirar aire pur i contemplar el paisatge, un paradís per als amants de la natura. Iniciem el retorn passant per Cati, Traiguera i Galera. Aquesta part del recorregut és perfecta per gaudir de les vistes rurals i la tranquil·litat del camí. A Tortosa seguim la llera del riu Ebre fins Móra d'Ebre, una experiència que completa la nostra ruta. Que bonic és rodar al costat del riu. I així culminem aquesta increïble jornada i el vídeo d'avui. Cada quilòmetre és un deleit per als nostres sentits i cada poble una història en si mateix. Comencem! For a while, there was no
stop using my head, let it all go. Got you stuck on my body like a tattoo. Yeah, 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 yeah. So cross my heart and I hope to die that I'll only stay with you one more night. And I know I said it a million times, but I'll only stay with you one more night. Yeah, baby, give me one more. So cross my heart and I hope to die
Arres del Maestrat, oficialment Arres del Maestrat, és un municipi de la Comunitat Valenciana situat a la província de Castelló, a la comarca de l'Alt Maestrat. La història des del Maestrat comença ja a la prehistòria, com ho testifica les excepcionals pintures rupestres pertanyents a l'art rupestre llevantí que trobem a la cova Remígia. El castell amb restes ibèriques serà al llarg de tota la història element actiu dels canvis de la població. Alguns texts històrics fan referència a l'existència d'un enclavament romà al voltant de la roca que va servir, en època medieval, per construir-hi el castell. Aquestes evidències es podrien confirmar amb l'aparició de pedres amb inscripcions inèdites romanes al campanar de l'edifici gòtic de l'Ajuntament. La ciutat va ser destruïda, fortificada i engrandida pels musulmans. Conquerida el 1170 per Alfons II, és Pere II d'Aragó qui dona la primera carta poble. El rei Jaume I la reconquereix definitivament en 1232. El 1234 passa a mans de l'Orde del Temple i en ser dissolt el Temple va passar a pertànyer a l'Orde de Montesa, la seva successora al Regne de València. Durant la Guerra Civil Espanyola 1936-39 va ser juntament amb Benassal, Albocàsser i Vila de Canes víctima i objecte d'experimentació de l'aviació alemanya nazi. L'aviació alemanya va bombardejar diversos objectius civils d'aquestes localitats al maig de 1938 per provar la capacitat dels bombarders Stukas. El resultat dels bombardejos van ser 38 morts.
distance in your eyes. Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Every whisper, every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep eye on you, like a hurt, lost and blind. Oh, oh, oh no, I've said too much. I set it up. Consider this, hint of the century. Consider this slip that brought me to my knees, pale. What if all these fantasies come flailing around? Now I've said too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. That was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no. Fins aquí la filmació de la ruta d'avui. Per finalitzar, recordeu, si us ha agradat el vídeo, cliqueu el dit cap amunt i també a la campaneta, per així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.